crec que el meu dret a dormir tranquil a casa meva, a poder dormir a les nits, jo crec que passa per davant del dret a tocar el bongo al carrer. La posició dels veïns sempre serà més radical del que la gent que no viu en una zona així pensa que hauria de ser, no? Que tu sàpigues que s'està trepitjant un dret determinat en una zona no vol dir que pel fet de que te'n vas a viure allà igualment no hagis de lluitar perquè aquest dret es respecti, no? Dintre d'un límit, una o dues ocasions a l'any estem d'acord amb que es facin celebracions i després que hi hagi locals d'oci doncs també estem d'acord si compleixen les normatives, però el que són coses molt multitudinàries o festes a l'aire lliure o si es volen fer discoteques amb carpes o així, jo sí que crec que s'hauria d'allunyar de les zones residencials. A mi també m'agrada, soc la primera que m'agrada anar a fer una cervesa quan puc, però el problema és la sobreexplotació. Jo soc professora al barri, o sigui que treballo al barri, conec a la gent del barri, sé quina és la seva problemàtica i estic absolutament a favor de qualsevol iniciativa que es pugui fer per millorar la qualitat de vida al barri. Una altra cosa que també vull deixar clara és que nosaltres no hem atacat mai cap associació cultural, mai.